Bé, començarem. Segurament que la Gladys després, si se l'arregla la internet, podrà entrar, però jo abans de tot donar-vos la benvinguda a tots per participar. Gràcies per participar, a tots els que hi ha i a tots els que són, i sobretot gràcies a les dues alumnes del primer curs del lectorat de català per la feinada que han fet, perquè és una feinada. De primer compartirem el que ha fet la Belén, que és una vista diferent d'un argentí que va viure a Catalunya i que després va tornar a Argentina, i què és això el que sent des d'aquí, com sent Catalunya. I després d'això farem una excursió turística amb la Valentina en llocs meravellosos de Catalunya. Per tant, us deixo amb elles dues i res més. Orgullosíssima de ser professora de gent que estima tant a la nostra cultura. Us demano que tanqueu el micròfon, sisplau. Puedes sacar esto. Filtro. Molt bé, per començar la meva presentació vull convidar-los amb aquesta cançó que va ser molt important per mi i que una mica conta el que vaig sentir a l'estada a Barcelona i que encara sento. Espero que us agradi molt. Riba Nova es va fent gran la ciutat. A mesura que els peus li creixen, se li fa petit el cap. I a mesura que creix, oblida, inflada de vanitat, que sota l'asfalt hi ha la terra dels avantpassats. A mesura que perd la vida, es va omplint de presoner. De Robinsons d'estar per casa, nàufrags enmig del merder. Que quan vides petites, en petits mons de formigó. I així estan les coses entre Barcelona i jo. Mil perfums i mil colors, mil cares de Barcelona. La que s'ha somiat, la que va esgarrant porcioles, la que devoren les rates, la que volen els colors, la que es remulla a la platja, la que s'enfila els turons, la que per Sant Joan es crema, la que compta per dansar, que se'm gira d'esquena, la que em dóna la mà. La que viu sota els plecs del seu vestit i repasso les arrugues amb la punteta del dit. A les cantonades aquella vella cançó que només sabem la lluna, Barcelona i jo. Bé.
continuarem una mica. Un 14 d'octubre vam arribar a Barcelona, amb els ulls plens de làgrimes i molta, però molta por. Jo tenia 10 anys, me'n recordo totes aquelles sensacions que vaig sentir al baixar-me de l'avió. Mai vaig pensar que podia arribar a estimar tant aquest lloc, i menys que podia convertir-se en una part de mi, com si aquells colors, groc i vermell, estiguessin en la meva sang. El nostre departament, és el que veieu a la foto, era al carrer de la Legalitat 55, al quart pis, segona porta. Una mica vell i fred es veia quan vam arribar la primera vegada. Jo només podia plorar i enyorar la meva estimada Argentina. Però després, aquesta cantonada es va convertir en el meu lloc preferit de la ciutat. Ens passàvem les tardes jugant, parlant, escoltant música amb els meus amics de l'escola. El barri de Gràcia, on era aquest departament, és un barri molt tradicional de Barcelona, on les senyores majors passegen els seus gossos per el passeig de Gràcia i els joves corren per agafar el metre a l'estació de Joanic, que es trobava a 5 minuts de casa nostra. També m'agradava moltíssim córrer i jugar per als petits passadissos del Parc Güell, ubicat a la part alta del barri, ple d'arbres i de plantetes per tot arreu, i amb petits tresors amagats, belles escultures fetes per Gaudí. Per si no ho coneixeu, que crec que sí, Gaudí és l'artista català més important de la història. Vaig anar a l'escola, primerament, a Jovellanos, per finalitzar el nivell primari, només un any, i després vaig anar a l'Institut Príncep de Girona, durant 3 anys. És el que veieu a la fotografia. Tots els dies, al sortir de l'escola, m'agradava beure aigua a la font. Era tot un costum fer-ho. El primer xicot que vaig tenir em va demanar que sigui la seva xicota a aquesta font. Passava moltes hores del meu dia a l'escola. Arribava a les 8 i m'anava a les 18. Per això, gran part de totes les coses boniques i no tan boniques que va passar va ser aquest lloc. El primer amor, la primera baralla entre noies, els primers castellets de finestra a finestra i les primeres discussions. Quan vaig tornar, en l'any 2017, vaig passar un llarg temps mirant per aquella petita finestra, com es veu en la foto, com si estigués esperant el so de les campanes per començar el dia. La platja. Mare de Déu. La meva mare estimava tant però tant la platja que anàvem tots els caps de setmana. A l'hivern també anàvem amb el barril de llana i l'abric. Menjàvem a la sorra, ella i el meu pare passaven tota la tarda amb el mate i nosaltres, la Llucia i jo, que és la meva germana petita que està a la fotografia, jugàvem a fer castells de sorra per tot arreu. A l'estiu era molt divertit, perquè el meu oncle també anava a la platja amb nosaltres. Ell era molt divertit, tenia 18 anys i ens agradava molt parlar i riure. Una vegada es vam ofegar amb l'entrepà perquè a ell li donava vergonya a les senyores fent toples per tot arreu. La meva platja preferida és la de la fotografia, la platja de Bogatell, es diu. És gran i a vegades, quan hi ha molt de vent, es fan unes onades molt petites, perquè el Mediterrani no té gens d'onades i a mi m'agrada moltíssim. Així que anàvem molt a aquesta platja. El Parc Güell. Com m'agradava passejar per aquell lloc. És monumental. Pots caminar massa. Crec que va ser aquell lloc el que va fer que m'agradés tant l'art. La part de dalt és una vista de tota la ciutat meravellosa. I a la de baix us trobeu en la terrassa del senyor Güell, que era el propietari d'aquell lloc. Güell i Gaudí eren molt amics i és per això que ell va dissenyar els plans de tot el parc, per a que Güell pogués fer les festes que tant li agradaven. I una casa petita a l'entrada del parc, que ara és un museu. Una vegada
vam veure, amb la meva germana, un porc salvatge passejant per als passadissos del parc. La meva germana i jo sempre en volíem anar, perquè era molt divertit aquell lloc. I sempre trobàvem un lloc nou on no hi havia gent que podíem córrer i jugar. La Sagrada Família es trobava a 10 minuts de la meva casa, al barri següent. La meva mare li agradava molt anar-hi. Quan es apropava el Nadal, anàvem tots junts a comprar adorns nous per a l'arbre, o simplement a veure totes aquelles decoracions. La meva mare estimava moltíssim el fred i passejar per aquell lloc. A mi, en canvi, l'església em semblava meravellosa. Podia passar-me hores observant-la i trobant imatges o detalls que mai havia vist. 12 anys després, quan vaig tornar, em va passar el mateix. Però en aquell moment, la part de dins estava terminada i podies entrar. Simplement vaig sortir embogigada. És un lloc de fantasia, com si estigués en un altre món. Gaudir era realment meravellós. Mil cares té Barcelona. La que devoren les rates, com diu Serrat, això és veritat, està ple de rates al centre, i la que volen els coloms. La plaça Catalunya hi ha molts coloms. Era el lloc preferit de la meva germana. A vegades, quan anàvem a passejar a la Rambla, era una parada obligada a la plaça. La Llúcia era una mica entremaliada, una mica només. Ella esperava que jo li donés de menjar a molts coloms i quan hi havia un número considerable, ella començava a córrer per espantar-los i començava a riure mentre que jo m'anava a una altra part. I tot començava una altra vegada. En el fons, era molt divertit veure com reia sense poder parar i amb aquella expressió entremaliada. El Mare Magnum és al final de la Rambla Catalunya. Aquí trobem l'aquari on pots caminar entre els taurons i veure varietat de peixos i de colors. El més meravellós d'aquest lloc és que des d'aquesta passarel·la pots veure tot el port i els vaixells que venen a Barcelona. Es podien passar hores observant i prenent sol des d'aquest lloc. Mil perfums i 1000 colors. Si volem trobar això, teniu que anar al Mercat de la Boqueria. Tots els colors de Barcelona es troben al mercat. Fruites, carn, embotits, xocolates, bombons, llaminadures. Tot el que voldria menjar. No existeix una millor cosa que comprar-se un co de pernil i passejar per aquells racons. Escoltareu a tothom regatejant els preus, molt català tot. No existeix temps possible per a que us parli de tots aquells llocs que té Barcelona, perquè són moltíssims. I després de 4 anys tinc records per tot arreu. Però volia finalitzar aquesta part de la presentació amb el lloc més important i més estimat, on vaig veure la meva mare plorar de l'emoció. I la vaig escoltar dir, aquest lloc és el meu lloc en el món. Estic parlant de la Rambla Catalunya. Ella és nua i sencera, és bonica, plena de flors. I d'estàtues vivents, els perfums, els idiomes, les diferents nacionalitats i vestimentes. Tot allò es troba a la Rambla. Encara puc recordar la tristesa i el dolor que vaig sentir quan vaig prendre la televisió i vaig veure l'atemptat. Barcelona és la meva casa i el sentiment català és una part de mi, perquè no hi ha dia que m'aixequi del llit i no pensi en ella. Alguna cosa sempre hi ha al meu cap. A vegades somio que estic en un carrer d'aquella meravellosa ciutat o que puc sentir la brisa del Mediterrani a la meva pell. Crec que néixer a Barcelona o a Catalunya et fa català.
però sentir totes aquelles coses també ho fan. Perquè me l'estimo, com diu Serrat, amb tot allò, amb les coses bones i les no tan bones, amb les diàlies i amb les llàgrimes. Me l'estimo nua i sencera. És per allò que la meva companya després us parlarà d'un recorrit molt meravellós per a Catalunya. No s'escolta. Estás silenciada, Roxana. Estás silenciada, no se te escucha. Sí, ara, gràcies, perdó. Primer, moltíssimes gràcies. Belén, jo vull que repeteixis l'última frase del que representa Barcelona per a tu, que és meravellós. Jo penso que això és el resum de tot i crec que amerita que es torni a repetir. Perquè me l'estimo, com diu Serrat, amb tot allò, amb les coses bones i les no tan bones, amb les rialles i amb les llàgrimes. Me l'estimo nua i sencera. Me l'estimo. I que no és tan català per haver nascut a Catalunya, tot sol, sinó per sentir-se català. I això tu ho sents. Vull dir-vos, vull comentar-vos que Elia, quan jo vaig proposar el tema de la seva exposició, el primer que va dir, jo parlaré de Catalunya, de Barcelona, perquè és el lloc que estimo. I ho ha fet meravellós. I ara compartirem l'altra part i vull explicar-vos a vosaltres que la Valentina és de Còrdova, de Toledo, i des de Toledo fa classes de català al lectorat. I compartirà amb nosaltres un recorregut turístic meravellós. Tant una com l'altra són de dos grups diferents i van voler fer juntes aquesta presentació. Valentina, tot l'auditori és teu ara. Bueno. A ver. Hola, bona tarda. Benvingut a la guia de turisme pel territori català. Innecessari dir que Catalunya té racons més que bonics. Ara coneixerem una mica d'ells. Contingut d'aquest recorregut. Començarem per Cardona, Barcelona, inclou Castell de Cardona i Muntanya de Sal de Cardona. La nostra segona parada és Calella de Palafrugell. Continuem per Jardins de Cap Roix, el quart punt, Monestir del Ciste, té 3 paratges, Poblet, Santes Creus i la Luna de les Monges. I finalment, Cal de Girona. Cardona. Cardona és una de les ciutats històriques de l'interior de Catalunya, localitat de pocs habitants a la comarca del Bages, identificada per 2 elements, el castell i la sal. El castell de Cardona. El castell de Cardona es va començar a construir fa 2.500 anys i durant l'edat mitjana va ser la residència dels senyors de Cardona. L'imponent fortalesa de Cardona es distingeix fàcilment, es troba a la part alta d'un turó del territori. Es troba en un lloc privilegiat, atractiu turístic actual. És probablement la fortalesa medieval més important de Catalunya i una de les més importants de la península. Està situat en un turó que domina la vall del riu Cardener i la ciutat de Cardona. Es pot realitzar diferents visites, visita guiada, general i teatralitzada. El castell
Per a una visita tranquil·la i segura, respecteu l'aforament limitat, mantingueu la distància de seguretat, obligatori l'ús de mascareta durant la visita, utilitzeu el gel hidroalcohòlic que us facilitem i recomanem portar calçat còmode. Continuem. La muntanya de sal. Cardona s'ascendeix sobre una diversitat de minerals, sal sòdica i potàssica, sosteniment econòmic local fins als anys 90. Un passeig per les antigues instal·lacions mineres, quan la mina va tancar per la caiguda dels preus, es va reutilitzar amb finalitats turístiques. Es pot realitzar diferents visites, visita guiada, general i visita teatralitzada. El Parc Cultural de la Muntanya de Sal ofereix al visitant un recorregut guiat a 86 metres de profunditat. A l'interior de les galeries de la Muntanya de Sal, oberta des de 1997, es manifesten amb tot el seu esplendor i espectacularitat els diferents plegaments i vetes del jaciment i la diversitat de minerals. Un lloc únic al món. Per a una visita tranquil·la i segura, la Muntanya de Sal té una capacitat limitat que respecta escrupolosament amb la finalitat de garantir el bon estat natural. Respecteu l'aforament limitat, mantingueu la distància de seguretat, obligatori l'ús de mascareta durant la visita, utilitzeu el gel hidroalcohòlic que us facilitem, obligatori l'ús del casc per a tots els visitants, inclous nens i menors. No està permès fotografiar ni filmar, excepte en la zona indicada pel guia. No està permès l'entrada d'animals al recinte ni baixar a la mina amb cotxes de nandos. La segona parada, Calella de Palafrugell, Costa Brava, Girona. Antic poble de pescadors format per diverses cales que encara conserva el seu encant. El encant que respirava els pobles de la zona han salvat que arribés el turisme de masses, amb carrers estrets, cases amb coberta inclinada, de teula i alguns habitatges no tradicionals de pescadors de dues plantes. Està situat en una costa rocosa, esquitxada de petites cales, al nord del paratge natural Castell Cap-roí i al sud del també nucli costaner i turístic de Llafranc. A l'estiu, al Jardí Botànic de Cap-roí s'hi celebra el festival musical Festival Cap-roí. Què fer dir o per què Palafrugell? Situat al cor de la Costa Brava entre el mar, els camps i les muntanyes, Palafrugell ofereix paisatges i activitats per a tot el gust. Què tenen a Palafrugell? Senderisme, cicloturisme, activitats aquàtiques, espais culturals, patrimoni, esdeveniments, gastronomia, comerç i altres serveis de qualitat incomparable. Ara un curt vídeo. Jardins de Cap-roí, un dels jardins botànics més bonics de Catalunya, situat al cos del mar, amb el bonic paisatge de la Costa Brava, on es combina en 17 hectàrees la botànica, la història i l'art. Té 800 espècies botàniques procedents de tot el món. El Jardí de Cap-roí, situat entre el municipi de Palafrugell i Mont-ras, a la comarca del Baix Empordà, Girona, són un espai únic a la Mediterrània, per la seva singularitat. És l'escenari del Festival de Cap-roí, consolidat com el major esdeveniment musical de l'any a la Costa Brava.
El quart punt, Monestir del Cister. Formen un triangle únic a nivell històric i patrimonial. Es va començar a construir al segle XII. Poblet, Santes Creus y Balona de les Monges. Poblet està situat al peu de les muntanyes de Prada, a la comarca de la Conca de Barberà. El 1992 fue declarat Patrimoni de la Humanitat per l'UNESCO. Hi viu encara una comunitat de més de 30 monjos. Com que el monestir encara hi ha activitat de la comunitat que hi resideix, pot resultar molt il·lustratiu fer un recorregut per les dependències domèstiques, que romanen obertes al visitant. El monestir també conserva valuoses obres d'art sacre. Un impressionant conjunt arquitectònic que es troba entre els monestirs més grans d'Europa. Santes Creus. El Real Monestir de Santes Creus està situat a la riba del riu Gaia, el que va ser centre d'una de les senyores monàstiques més extenses i influents de la Corona d'Aragó. Visitar Santes Creus és reviure un temps en què la puresa i l'allunyament del món es concretaven en un punt ben aconrat a la terra. Fundat el 1160, el moment àlgid de Santes Creus va ser entre el segle XIII i XIV, per la seva estreta relació amb la noblesa i el llinatge reial. Imatge de Poblet i Santes Creus. Balona de les Monges. Un espai únic on el pas de les hores comparteix amb la comunitat religiosa femenina. És un cenobi circense femení fundat el segle XII. Amb 800 anys de presència monàstica ininterrompida, és el tresor més reconegut i sorprenent de la ruta del Cister. Actualment, les monges tenen cura d'una hostatgeria on tothom que desitgi passar uns dies de pregària i de reflexió i de tranquil·litat i descobrirà un clima adequat per a trobar-se amb si mateix i amb Déu. L'ambient és senzill i auster. I finalment, Cal de Girona. Va estar habitat per la comunitat jueva de la ciutat de Girona entre el segle XII i XV i formant part del vell nivell de la ciutat al costat de la riba del riu Ònia. El Cal és una de les zones més emblemàtiques i interessants tant des del punt de vista arquitectònic com històric de la ciutat de Girona. El seu origen es remunta al segle XII, en un dels cals més ben conservats d'Europa, va estar habitat per la comunitat jueva de la ciutat fins al 1492, any en què 1492, any en què els jueus van ser expulsats del país. Lloc d'interès cultural. Està format per un laberint de carrerons, portes cases, escalinates, arcs i patis. Una de les principals edificacions és el centre Bonàstruc Saporta, que està ubicat a la que va ser l'última sinagoga de la ciutat i que acull el Museu de Història dels Jueus. És molt bonic. Això és tot. Gràcies. Animeu-vos a fer-la. Me n'oblido de que estic mutada. Molt bé, Valentina. Molt bé. Estava nerviosíssima la Valentina i anava corrent. Però heu vist, Girona és maquíssima. Girona és una cosa que enamora i tota la Costa Brava és preciosa. Moltes gràcies a la Valentina. Bé, ara si algú de vosaltres voleu comentar alguna cosa, podeu encendre el micròfon i parlem entre tots.
Ara que poden parlar, ningú parla. Sí, tranquil. Som a casa, Mercè. Moltes gràcies. Moltes gràcies, noia. Preciós el passeig que ens han donat. Jo volia preguntar-li a la Valentina si ella ha baixat a la cova de sal. No, no viatgé ni a Barcelona ni a Espanya. Molt bé, però parles molt bé el català. Gràcies. I tu, Belén, ja has comentat, ja has explicat que maquíssim el Parc Güell i que era el teu lloc preferit de petita, oi? Sí. I a més a veure, has explicat moltíssim i molt bé Barcelona, però hi ha algun racó de Barcelona que no ens hagis explicat, comentat, que t'hagi agradat i que no hagis pogut posar aquí en el treball? Gràcies, xica. També m'agradava molt anar-hi a les fonts de la font del Montjuïc, crec que era. M'agradava moltíssim aquell lloc, també. Hi ha molts llocs que em recordo a Barcelona, però també era petita i els records són més nous de quan vaig anar al 2017, però sí que les fonts eren també un lloc que m'agradava molt. Moltes gràcies. Sí, Lídia. Estàs muda. Mira el micròfon, Lídia. És que jo soc molt creient i em diuen talleu el micròfon i jo tallo el micròfon. No, volia felicitar-les a totes dues perquè ho han fet molt bé, parlen molt bé el català. Ara, jo tinc una pregunta per elles. Alguna d'elles o totes dues tenen el desig d'anar a viure a Catalunya en algun moment de la seva vida? O sigui, la Belén seria tornar-hi. I la Valentina és molt a prop. Ella és una decisió de dir me'n vaig a viure a Catalunya, agafa el tren d'alta velocitat i arribaria en un moment. Doncs què penseu d'això? Aquí hi ha tanta gent que se'n vol anar que pot ser algú d'allà també. No, és que Lídia, la Valentina viu a Toledo, província de Córdoba, Argentina, Sí. Jo pensava que era... Toledo d'Espanya, jo pensava. No, és Toledo d'Argentina. Per això jo deia agafa el tren d'alta, l'AVE, i agafa l'AVE... Tot i que vulgui agafar l'AVE no arribarà mai, però... No, pobreta, no. Però mireu, quin to preciós, la Valentina, amb l'accent cordobès parlant català. És maquíssim. Maquíssim, però jo vull preguntar igual. Alguna de les dues teniu intencions d'anar, no ara, però tard o d'hora, més endavant a la vostra vida, a anar a viure a Catalunya o a passar-hi una temporada? Jo crec que m'agradaria. Era el que parlàvem amb la Rosana, que em passa que quan estic allà enyoro Argentina i quan estic a Argentina enyoro Catalunya. Això és molt normal. Això li passa a tots els immigrants. Els que són fills i nets immigrants també. Però sí que... Valentina, i tu què? I tu què penses? Sortir de Córdoba cap a Catalunya o no? Per mi encantat. Y si se da, en algún momento me encantaría. Encara tens una vida per davant i això ho podràs fer a qualsevol moment que en tinguis ganes. Són llocs molt preciosos, no? Jo crec que per
poder gaudir d'aquests espais s'ha de tenir molt de temps. I una cosa que podríeu fer vosaltres és 6 mesos a l'Argentina, 6 mesos a Catalunya i ja està. I fàcil. Molt bé. Fàcil, hauries de tenir molts fàcil no diners, serà. això és l'únic inconvenient. No, però Però- no serà fàcil. Però hi tenim amigues, tenim alumnes que ho estan fent, oi, Gladys? I tant, i tant. I tant. Que tenen allà un negoci muntat i entre ella i la seva germana hi van 6 mesos, mentre una és a Catalunya, l'altra és a Argentina. Oh, i van quina anant i organització. venint. Sí, sí. Sí. Pobres noies, que canvien. Pobretes, sí, de veritat, que malament s'ho passa, oi? Ho veig. I aquí el Pere i el papa del Pere també s'aniran a viure cap allà. O no, Pere? Te'n vas a Catalunya o no te'n vas a Catalunya? No està convençut del tot. Encara no ho sap. Sí. Alguna cosa farem. Però per si de cas, ell aprèn català. Cosa de que no l'agafin discret, que no digui, ai, que Pere, no saps dir res. No, ell arribarà a Catalunya i sabrà parlar català. Sí, senyor. Perfecte. Bé, si no hi ha algú més que vulgui dir alguna cosa, no volem ser pesats. Agrair-vos a tots i sobretot he d'agrair i torno a agrair a la iaia, Belén, perquè les iaies són molt importants, i és un recolzament d'amor. Això, de que una iaia sigui aquí, expressant això, el seu ajut, l'amor i tot. Valentina, moltes gràcies, moltes gràcies. Jo sé tot el que costa a vegades, perquè estan en època d'examen i tal, de fer això. Així que ja ens veurem. No podrà ser la Valentina quan fem la convocatòria. Va, convidada serà. Serem al Centre Català, filmarem i li passarem la filmació. Però gràcies. No sé, Gladys, si vols dir alguna cosa. No, un bon treball, han fet un bon treball i la veritat que, bueno, agrair-vos la vostra presentació que ha sigut magnífica, la veritat. Una cosa que no me'n recordo el dia, Gladys, a veure si tu em dius, perquè al Centre Català hi ha el quinteto de vents. Hi ha un quinteto el dimarts. El dimarts 30. El 30. A quina hora? No me'n recordo ben bé, crec que és a quart de 8. A les 7 de la tarda, em sembla que a les 7 de la tarda. Quart de 8, el que vol 7 més o escoltar menys. música, lliure i gratuïtament, pot anar al Centre Català. Oh, i tant, i tant. Sí, Pedro, te escucho. No. I la mà, sí, digues. Digues, ara li fa vergonya, Ha posat la mà allí. Perfecte. Sí, Mercè. Pot parlar el pare. Jo us demano un munt de disculpes, us agraeixo moltíssim. No, per què? He de marxar perquè he d'entrar a un altre curs. Noietes, feu un postgrau a Catalunya que el teniu guanyat. I tant. Puc dir una cosa a la Mercè? Mercè, em va agradar moltíssim ahir aquella noia de l'Alguer que canta i em va encantar la trobada que vau fer amb ella. Ja us passarem també la seva música per tal que l'escolteu. Perfecte. Jo la passo a la resta dels alumnes perquè escoltin música. Boníssim. Moltes gràcies. Un aplaudiment. Adéu, gràcies. Adéu.